A partir del dijous 1 de setembre i fins al 31 de desembre d'enguany, Reus Transport aplicarà una rebaixa d'un 30% als preus de totes les seves targetes multiviatges, una reducció que afecta els abonaments més utilitzats, com són la T10, la targeta de 10 viatges, que passa de 8 euros a 5,60, la T+, que passa de 30 euros a 21, o la T365, la T-Jove o l'abonament per a famílies nombroses o monoparentals, que també redueixen en un 30% el seu import. Una mesura que es pot implantar gràcies a l'ajut estatal directe del Ministeri de Transport i Mobilitat. La ciutadania podrà adquirir els abonaments amb aquest preu reduït doncs, a partir de l'1 de setembre i aquesta sol·licitud que hem fet de Reus Transport l'hem fet directament al Ministeri de Transports i Mobilitat de l'Agenda Urbana per fer possible doncs, aquesta reducció, tal i com preveu doncs, el Real Decret Llei 11-22 que es va aprovar el passat 25 de juny d'aquest any. Aquestes targetes multiviatges permeten el transbord gratuït entre línies diferents durant una hora i 15 minuts.